Soc Sicus Carbonell i us vull presentar el meu últim llibre, Històries gitanes d'avi i net. Aquestes històries són verídiques, van passar de veritat. L'avi del meu avi els hi va explicar amb el seu net i ell, el meu avi, l'oncle Manel, me les va explicant a mi. Alguns d'aquests relats tenen més de 100 anys i amb valors tan bons i importants de la cultura gitana que mai canviaran, aunque tornin a passar 100 anys més. Són històries per tota la família, que es poden llegir com si fossin contes per infants o com un llibre per aprendre sobre la cultura gitana. Espero que us agradin les històries del meu avi, l'oncle Manel, un llegat que ell ens va deixar escrit a mà i en tot el seu cor, perquè tot el món poguessi disfrutar de les històries gitanes d'avi i net, ja a la venda en format físic i digital.